Hola, molt bon dia a tothom des de Docents Confinats. Avui és divendres, dia 3 d'abril, i el primer de tot que volem fer és donar-vos les gràcies perquè avui aquest matí, quan ens hem despertat, hem vist que ja teníem 3.000 seguidors i és una cosa que ens fa moltíssima alegria tant a l'Eva com a mi. Mireu, avui us porto un joc, una activitat que em fa especial il·lusió perquè quan jo era petita hi jugava moltíssim, m'hi passava hores i hores. És una activitat molt senzilla, on només heu d'escriure l'abecedari, jo el tinc posat així, veig, i donar un símbol a cada lletra. Llavors això ens servirà per escriure missatges secrets i codificats. Jo aquí n'he escrit un, i llavors què hem de fer? Doncs anar buscant cada símbol amb el que correspon a la lletra. En aquest cas, aquesta cara contenta és una T i en tenim dos. Aquest símbol d'aquí, que sembla com una lluna així una mica girada, compte perquè hi ha una mica de truc, Aquesta, en aquest cas, és la O. I aquesta creu, que en tenim dos, doncs la busquem i és la A. A veure si comencem per aquesta. Mireu, la B. Doncs hi posem la B. Que deduïu quin missatge hem escrit avui per tots vosaltres? Doncs un dels que estem segurs que passarà, que és que tot anirà bé. Esperem que us divertiu molt fent aquesta activitat. És molt senzilleta. Al principi podeu posar-hi algun truc, alguna senyal perquè no sigui tan difícil trobar les lletres, però després els podeu deixar amagats per casa perquè els pares hagin d'esbrinar què els hi heu volgut dir de bon matí. D'acord? Passeu-vos-ho molt bé.